T'agrada treballar amb adolescents i joves? T'agradaria formar-te com a informador juvenil? Doncs tens una oportunitat fent el certificat de professionalitat de la Fundació Pere Tarrés. Però què vol dir treballar d'informador juvenil? Doncs tens moltes opcions. Podries ser un referent d'un punt d'informació juvenil als instituts de la teva ciutat, anant un cop a la setmana a visitar un institut i resolent els dubtes dels alumnes que ells puguin tenir a l'hora del pati. O també podries organitzar activitats amb els alumnes d'aquests instituts, muntant tornejos, activitats, molts tallers, moltes activitats. I també podries ser un referent a l'espai jove del teu municipi, amb tots aquests joves, generant vincle, creant activitats. No t'ho perdis més i forma't en el certificat de professionalitat de la Pere Tarrés. No t'ho perdis!